Anem a veure en el present vídeo com canviar l'idioma a tota la suite de Google for Education amb unes passes molt senzilles. Fixeu-vos, estic en el compte d'un alumne i, com podeu veure, té totes les opcions de configuració en castellà, a més de tot el programari. Fixeu-vos, documents, full de càlcul, presentacions, entre d'altres, tot en surt en idioma castellà. Si volguessin canviar el nostre compte al complet a català, com ho hauríem de fer? Molt senzill, fem clic damunt la foto del nostre perfil i venim fins en el botó de gestionar el meu compte. Pitgem a damunt i, com podeu veure, ens compareix un menú de navegació a l'esquerra i hem de fer clic a damunt la segona opció, informació personal. Una vegada aquí, que seria l'apartat allà on, per exemple, podríem canviar la nostra foto, afegir el nostre sexe o posar un correu electrònic de recuperació, però no és això el que ens interessa. Vendríem fins a d'altra informació i preferències del servei de Google, fins a preferències generals per al web. Allà on posa idioma espanyol d'Espanya, faríem clic i afegiríem un altre idioma. A dins el quadre de recerca escrivim català i una vegada que ens compareix, fem clic a damunt i li deim seleccionar. Ja només ens quedaria desplaçar-lo fins a la part superior i, com veureu, ja ens ha canviat tota la suite i ens ha canviat l'idioma en el català. Com podeu veure, les aplicacions també queden automàticament traduïdes. Moltíssimes gràcies i això és tot en aquest vídeo.